En el marc de la celebració pels 40 anys de vida del Mercat del Carrilet i amb l'objectiu que l'equipament estigui viu, l'Ajuntament de Reus ha programat un seguit d'activitats obertes al públic per als mesos d'abril, maig i juny. D'aquesta manera, el mes d'abril s'ha organitzat una activitat de pintura, la presentació d'un llibre, un taller sobre amanides i classes obertes de ball en línia. El maig tindrà pintura, balls en línia i una activitat per elaborar segells d'estampació amb verdures. I a les portes de l'estiu, durant el mes de juny, hi haurà una nova oportunitat per a ballar en línia i un taller per conèixer els beneficis dels batuts de tocs. El mercat com a activitat comercial, però sobretot com a espai de trobada, de relació, on passin coses, on contínuament passin coses i precisament serveixi l'equipament com a dinamitzador d'aquesta activitat ciutadana que volem projectar des del mercat del Carrilet. Tot plegat s'ha preparat amb la complicitat de les paradistes i dels usuaris del Centre Cívic Migjorn. El centre cívic que tenim més de proximitat, perquè apostem per la proximitat, doncs el centre cívic Migjorn, el que tenim aquí a la carretera de Salou, el casal d'avis que tenim allà, que són majors de 60, que hi faig molt incís, són molt dinàmics, llavors vam parlar amb ells i activitats que fem dintre dels centres cívics, el que fem és descentralitzar-los i portar-los a la ciutadania, i en aquest cas al mercat del Carrilet, perquè és el que diem, i com diu el regidor, el mercat ha de ser viu. L'objectiu és que, a poc, la ciutadania reusenca incrementi el seu vincle amb aquest equipament comercial del sud de Reus.